Bé, doncs sortim de la reunió amb el president de la Generalitat de Catalunya i també amb el conseller de la Presidència, una reunió doncs, que l'ACM engloba dins d'aquest marc de trobades institucionals i de relació del món local amb el govern del nostre país i la resta d'institucions. Avui amb el president i amb el conseller de la Presidència hem abordat quines són les preocupacions i els reptes que té el món local i de quina manera pot haver-hi aquesta relació institucional, aquest treball conjunt, aquest compromís de treballar plegats doncs, per fer avançar els temes doncs, que més preocupen en aquest país, un d'ells el tema de l'habitatge, el tema de la sequera, doncs, també tot el que té a veure amb el tema educatiu, en aquest cas doncs, l'educació infantil de 0 a 3 anys, és a dir, hem posat sobre la taula tots els reptes que tenim com a món local i de quina manera el govern de Catalunya i els governs locals hem de treballar plegats per fer possible aquesta transformació que el nostre país necessita i que la nostra ciutadania demanda, perquè nosaltres entenem que Catalunya també es construeix des dels ajuntaments.